Avui estem amb una jugadora referent i líder indiscutible del bàsquet femení a la ciutat de València. Una icona per a les xiquetes i els xiquets valencians que ha tingut a l'afició d'este pavelló a la butxaca des del primer dia. Anna Gómez, moltíssimes gràcies per xerrar una miqueta amb mi. Es confon esport amb futbol masculí? Sí, l'esport, quan diguem esport, sempre és futbol, no? I més així en Espanya. Tu vas començar jugant al Godella, una pedrera de gent aficionada al bàsquet. Vas passar per l'Universitari de Barcelona i molts altres equips. I vas tornar quan es va consolidar així el projecte del València Bàsquet com a equip femení. Consideres que gran part de l'èxit de l'equip va ser justament apostar per recuperar totes aquelles jugadores valencianes com tu o Maria Pina que estaven en altres clubs? Sí, totalment. Crec que vindre sí, per a mi va ser un honor, no?, de dir, ostres, després de que, bueno, de recórrer tota Espanya i també en Europa, tornar a casa, pensava que aquest somni no se podia fer realitat. Estic molt agraïda al València Bàsquet per donar-me aquesta oportunitat i m'inscriuen a valencianes que me n'havien referents valencianes. Diuen que ningú és profeta a casa seua, però pareix que tu has tingut una excel·lent relació amb aquesta afició tan entusiasta que tenim així a la Fonteta. Com vas portar aquest èxit? La veritat que vingué, bueno, no m'ho esperava. Sí que és veritat que el primer any l'equip reacciona molt bé, estaven complint molts objectius i la Fonteta i l'afició se volca molt. Però no sé, ha sigut molt, molt especial. Jo sempre dic que unes jugadores van i venen, però el que fa important el club és l'afició i l'afició valenciana, la família taronja. Això per a mi sempre ha estat una cosa molt especial i tenim molt bona relació. La veritat és que quan jo he vingut així a veure algun partit, fa goig estar en este pavelló que a vegades es converteix en una bombonera animant l'equip. T'he escoltat dir que durant l'última temporada vas tindre un canvi de paper en l'equip i que això et va portar a alçar la mà i demanar ajuda. És complicat el procés? Molt, o sigui, molt, perquè venia en una dinàmica molt ascendent, molt de jugar molts minuts, sigui molt important per a l'equip, i l'últim any va canviar i més me'l vas trobar, no? I jo vas dir a la mare que estava en una situació, la família veia que jo estava patint un poc, tal, i vas demanar, el que has dit tu, no? Alçar la mà i dir, necessito ajuda, i vas demanar una psicòloga. Els pares sempre patim per les nostres filles. Encara es continua, creus tu que encara es continua pensant que demanar ajuda psicològica és una mostra de debilitat? Creus que això ha de canviar? Sí, totalment. Crec que ha de canviar perquè estem mirant que la gent l'ajuda, no? I jo, que soc referent, que dona més visibilitat, sempre ho dic, que jo en un moment crític de l'esport o de la meva vida vas demanar ajuda a una psicòloga i m'ha ajudat molt. Crec que és el millor que he fet perquè en una situació complicada jo volia treure alguna positiu, però no sabia com. I la psicòloga va trobar el camí de que jo faré això. I crec que l'any passat anar a ajudar a la psicòloga per a mi va ser una temporada molt bonica, molt especial i que vaig créixer molt a nivell personal. Si em permets, i mirant-te, et dic gràcies. Gràcies perquè s'ha de visibilitzar, vull dir, demanar ajut no és cap mostra de debilitat, al contrari, és una mostra de fortalesa, una mostra de que volem estar ahí. La salut mental, i crec que això està posant-se, diríem ara, en l'agenda dels polítics com jo, no pot dependre dels diners que tinga una persona. Creus que l'estat anímic d'una persona afecta el seu rendiment esportiu? Sí, totalment. I crec que des del principi en els clubs i clubs esportius
des de molt xicotets s'hauria de tindre este suport de psicòloga, psicòleg, perquè molts xiquets i xiquetes potser no evolucionen o no milloren per la seva frustració. I jo crec que en la vida la gent té que conviure la frustració perquè la vida és així, no? No sempre t'eix com tu vols. I jo crec que controlar la frustració és molt important per a aquest creixement personal. Jo, que he sigut mestre d'educació física, crec que sempre és molt més complicat ensenyar a les xiquetes i als xiquets a encaixar que en la vida es guanya i es perd, sobretot que es perden i a encaixar això. Fa uns mesos vaig rebre l'alta distinció de la Generalitat. Jo estava allí el dia que te la donaren. Enhorabona, per cert, i aquest dia, o poc després, es vas retirar. Per què ho vas fer? Bueno, per a mi va ser tot un honor rebre l'alta distinció per a una valenciana que torna a la seva terra i damunt li fan aquest nombrament, per a mi va ser molt especial. Mira, pues, jo portava molt de temps pensant-me, no? Rumiant el retirar-me, quin és el millor moment o quin no. Ja portava un any darrere. I ja abans de firmar l'últim contracte en València Bàsquet li vaig dir a la mare, disfruta molt perquè crec que va ser l'últim. I ella, com? No, això no és possible. I dic, sí, crec que va ser l'últim. Pues és tot igual quan veus que no disfrutes, el temps que jo passava fora de la canxa, jo no pensava en bàsquet, jo no anava al gimnàs per a dir, necessite més, no sé, necessite millorar en això o en això. Veia que me motivaven més altres coses, aleshores era com, crec que està passant el bàsquet com a una forma secundària en la meva vida. I tampoc volia anar-me'n de la pista dient com estant trista, m'entens? Com que m'avorrís i tot això. Sempre he pensat que és millor pues, acabar dient, bueno, jo he intentat donar el meu 100%, ho he fet del millor possible i ja està, i així vos dic. Si em permets, diré que tens molt de trellat. En política, a vegades, és això, saber-se'n anar en el moment en què n'hi ha altres coses que te motiven. Jo sempre, tot i que no soc creient, sempre li he demanat a la Mare Déu de Sales, que és la del meu poble, que m'il·lumine en el moment en què me n'haig d'anar. Jo crec que quan allò que estàs fent no t'ompli, jo crec que el més honrat, tu en el teu cas, en l'afició, jo en el meu cas, en els votants, és dir, bueno, fins ací hem arribat, jo he donat el 100%, però ara és el moment de que altres persones prenguen el relleu. M'ha encantat la teva resposta. Seguim. T'ho has deixat i, per tant, dius, com és el futur d'una jugadora quan deixa la canxa? Per desgràcia, pues no com tots el veiem. La mare sempre i la meva germana també han sigut molt referents en l'hora d'estudiar i de tindre un plan B, perquè sempre me deien, bueno, si te lesiones, si te retires, després que vas a tindre i tal. Per desgràcia, pues no són com els xics o els homes quan se retiren, que potser tenen 5 pisos, 5 cotxes i poden viure de lo que han guanyat. No? Això no ha sigut el meu cas i segurament no és el cas de moltes jugadores que s'han retirat. Bueno, pues és difícil, però bueno, jo he plantejat un acabar la carrera pues, lligada també al bàsquet perquè bueno, faig campus d'estiu, faig 2 campus d'estiu, en el Fara i un en Godelleta, i seguís lligar a lo que és el bàsquet. També bueno, estudio fisioteràpia, estic fent un màster i bueno, en una clínica estic ahí de pràctiques aprenent i tot. Vull dir que el que ha hagut després del bàsquet també m'agrada, saps? És una cosa que he creat jo i que estic orgullosa i que m'il·lusiona. Molts jugadors, quan se retiren, es converteixen moltes vegades en directius o entrenadors, com el teu exentrenador Rubén Burgos. Per què no passa això tant en les dones? És molt bona pregunta. Jo, quan me retire, quan jo avisa al club,
6 mesos abans de dir que, bueno, de ser públicament que me retirava, ja he vist al club que me vull retirar i parlo amb molta gent i ells saben que un dels meus objectius o el que a mi m'hauria agradat és estar en l'alqueria, no? En les xiquetes i xiquets ajudant de la forma que haurà sigut i també estava mirant per estudiar un màster de gestió esportiva. La meva finalitat m'hauria encantat estar en la direcció de l'alqueria i és el que volia, però bueno, així no va passar. I jo crec que és molt complicat, vull dir, no puc dir València Bàsquet a mi no m'agafa en la direcció esportiva de l'alqueria per ser dona, però tampoc me cridaren, tampoc n'hi havia aquesta opció. I, bueno, com tu has dit, hi ha jugadors que sí que han tingut aquesta opció de quedar-se en el club i de créixer a nivell personal i a nivell professional. Perquè estem parlant de l'esport femení i de l'esport masculí. Si els comparem, hi ha una bretxa gegant en quant a sous, comoditats, és a dir, facilitats, o quan una jugadora, per exemple, vol ser mare, ja que el bàsquet femení encara no té conveni col·lectiu ni la lliga és considerada lliga professional per al Consell Superior d'Esports. Tot això, com complica el fet de voler fer una carrera esportiva per a una dona? Complica molt. Jo recordo que fa 8 anys, perquè el meu representant ho lleva, però jo tenia una clàusula que si en el moment volia ser mare s'acabava tot, se rescindia el contracte i ja està. En sèrio? I això ho han signat moltes En sèrio? jugadores, sí. Mare de Déu, senyora. I clar, això va canviant a poc a poc, però necessitem més, necessitem un conveni, necessitem més ajuda per a que empreses grans donen suport, no, a l'esport femení, ja siga bàsquet, futbol, natació o el que siga. Sí que és veritat que sempre dic que hem arribat i hem arribat per a quedar-se, no? Jo crec que moltes vegades escolto, ja, però ja heu aconseguit això o ja heu aconseguit això. És que no ho volem aconseguir, és que és nostre. I a partir d'ahir no és que volem més, és que volem la igualtat entre homes i dones. Com a pare de 3 filles no puc estar més d'acord amb tu. Què vas sentir? Ho dic perquè ha sigut una cosa que en xarxes socials va tindre molta repercussió. Jo mateix vaig fer un tuit d'això. Què vas sentir quan vas veure que les jugadores del Barça de futbol, campiones de la Supercopa, havien de replegar elles mateixes les medalles? Pues, moltes vegades pareix que la igualtat sigui una moda, no? I se pensem la medalleta de molta gent, moltes empreses, molts clubs, dient, no, és que mira el que hem aconseguit, no? Jo crec que això va ser fatal per a la imatge de l'esport femení. Crec que n'hi ha que cuidar un poc més. I el que t'he dit abans, necessitem dones a càrrec de l'esport, ja siga masculí o femení, per a intentar canviar les coses. Estic segura que si una dona estiguera dirigint la federació de futbol, aquestes coses no passarien. Jo també. Jo també ho pense. Jo també ho pense i quan veus una dona ser, per exemple, àrbit principal d'un partit de bàsquet d'homes, o quan veus una dona ser àrbit principal d'un partit, dius, ho veus com una anècdota, com una cosa que te crida l'atenció quan hauria de ser algo absolutament normal. Persones dirigint partits, persones jugant partits. De fet, l'altre dia llegia que una de les causes de l'abandonament prematur de l'esport femení és moltes vegades la falta de referents. Quins referents has tingut tu? La meva mare i la meva germana han sigut molt referents, encara que no siga a nivell esportiu, però sí que mon pare me portava a Madrid a veure en aquell entonces bàsquet femení i tingué referents com Nieves Anula. I quan estigui el Rosal Casares així, el que és Amaya Valdemoro, Piluca Alonso, Ava, Maite Ferrer, tot això ha sigut... Me'n recorde d'aixòs partits que jo veia, entonces en l'antic
Canal 9, me'n recordo perfectament. I ells han sigut referents. N'hi ha que crear referents i n'hi ha que visibilitzar des dels medis de comunicació, xarxes socials, aquests referents. Jo ara, si me permets, estic creant un projecte que és 3 per la Igualtat, que és anar per col·legis de 5è i 6è, de cursos de 5è i 6è, parlant un poc d'estereotips de l'esport i tot això, una formadora, i jo mateixa vaig en un periodista contant un poc la meva història per crear referents, no sols en mi, sinó també en unes altres jugadores, que crec que és molt important. Des de molt menuts, pues, crear referents. Com a mestre d'educació física, puc dir que efectivament aquestes coses fan falta. Fan falta que veguen dones referents de l'esport com tu. I el desitge tota mena d'encerts en aquesta tasca, que per a mi és fonamental. Gràcies. Vull pensar, m'agrada pensar que està canviant. I bueno, jo, que en fi, que he vist una trajectòria, veig xiquets i xiquetes per primera vegada en samarretes de jugadores femenines. Això, quan jo era un xiquet, era absolutament impensable. Alba Torrents, Queralt Casas, tu mateix, Ana Gómez. Com creus que s'ha anat aconseguint aquest canvi? Pues visibilitzant la jugadora, en este cas. Jo me recordo un partit, que acaba el partit, agafa la meva sudadera i me ve una xiqueta, jo portava abans el moño rapat, me ve una xiqueta i me fa, me he cortado el pelo como tú. A él se la mira i dic, ostres, se l'ha rapat. I clar, me xocava, però al mateix temps amb molt d'orgull i molt satisfeta, no? de crear referents, de crear samarretes, de la gent que seguisca. Jo crec que una dona esportista, una dona sempre és un bon referent per a aquesta societat. Des de la Conselleria d'Esport, que portem nosaltres, hem llevat les subvencions a entitats que segreguen els premis per gènere. Hem obligat a les directives dels clubs esportius per a que siguin paritàries i en breu es publicaran les ajudes exclusives per a competicions femenines. Què més creus, perquè segur que es pot fer més, en igualtat, en crear referents femenins, què creus que podem fer més des de la política per continuar promocionant l'esport femení? Ja ho feu, vull dir, vosaltres sou el primer pas per a que tot això funcioni, no? I l'alqueria, l'esport femení, estem veient que cada vegada va creixent i és molt important. Jo crec que bueno, d'eixa part seguint, i segur que n'hi ha molts objectius i moltes coses per fer, i de l'altra part, pues, els mateixos clubs creure's un poc en l'esport femení, que pareix que molts es tenen ahí, però bueno, yo lo tengo ahí y juegan, ¿no? No és això, no solament això, és el motivar, és el creure't, és el voler que n'hi hagi esport femení. És apostar per l'esport femení Tal qual. també. Bueno, jo no sé què seran, tinc dos nets, una de 8 mesos i l'altre de 4 anys. El de 4 anys me'l vull emportar la setmana que ve o l'altra, quan juga el Llíria, que és el partit important a la canxa del Sueca, les Oliveretes, i anirem el meu net i jo en el seu bombo, perquè és un percussionista ja que promet, anirem en el seu bombo per animar. El bàsquet ha sigut el meu esport quan he sigut menut, quan en les escoles pràcticament ningú jugava a bàsquet, jugaven a bàsquet les xiques, les primeres xiques que van entrar en els instituts. Jo era un dels que jugava a bàsquet i jugàvem en aquells equips mixtes i, bueno, jo era molt roïn en el futbol, per tant, jugava a bàsquet i, en fi, no ho feia mal. Jo crec que el bàsquet i altres esports també fomenten uns valors que
és més complicat de trobar a altres esports. Com ho vius o com ho has viscut tu? Jo crec que els valors que transmeteix l'esport, el bàsquet, són molt importants i es porta dia a dia, no? Com pot ser el treballar en equip, la empatia per els altres companys, tot això és molt important i crec que des de les bases, des de molt xicotets, n'hi ha que treballar. El bàsquet és un esport que transmeteix molts valors i que els xiquets i les xiquetes pues, tenen que adquirir. Què li diries en confiança a una xiqueta que vol fer carrera en el bàsquet? Que disfrute del seu somni, no? I que treballi i doni el 100%. No vol dir que vaig arribar, però si tu treballes, dones el 100%, és que estàs orgullosa del teu treball i sobretot que disfrutes de l'esport, que al fi i al cap és un esport. Jo sempre en les meves classes dic, dona igual que juguem mal, que se ho passen bé, que no sé, que s'acabi la classe i que diguen ja s'ha acabat i que al dia següent m'estiguen esperant per voler anar a altra vegada a jugar a lo que siga, a bàsquet, a baló a mà, a pilota, a lo que siga, però que tinguin ganes d'això. Jo crec que és fonamental en l'esport que la gent disfrute, que se ho passi bé, Si a mi me diuen quina etapa m'agrada més, no? La de formació, la professional, me quedé en la de formació, perquè jo anava amb les meves amigues, entrenava, donava el 100% i després els pares se n'anaven a almorzar, se n'anaven a tant, i aleshores n'hi havia... Bueno, érem una família i això, conviure. Ja arribes a professional o no, perquè jo tinc moltes companyes que no han arribat a professional i diuen, però és que jo ho disfrutava igual que tu o més, Anna, i jo, mira, pues... Clar que sí, clar que sí. I què li diries a aquests mitjans de comunicació que encara avui, al segle XXI, titulen La novia de ha ganado tal o alguna cosa tan chabacana, tan barroera com los mejores culos del Mundial Femenino? A mi, a una xarra que va donar la càtedra d'Esport i Dona en la Universitat de València, i vingué una Susana, era periodista, i vingué un poc a comentar-nos tot aquest periodisme, no? De sexisme, machisme que n'hi ha al voltant de l'esport femení. A mi me dona molta tristesa i pense que la societat no som així i estem donant passos endavant, no? I és molt trist que n'hi hagi titulars com el que m'has dit. Jo crec que és hora de canviar, és hora d'avançar, això queda en l'edat mèdia i ja estem en una altra etapa. Afortunadament avancem. I per últim, què li diries, en confiança, a aquests energúmens que diuen ni baloncesto ni femenino? Que vinguin a un partit, sempre dic el mateix i sempre me diuen es que el baloncesto femenino pues, o el deporte femenino no da dinero. No da dinero? Per què? Perquè no tenim els mitjans de comunicació, no eixim a tenir com ixen molts esports. Bueno, donem-nos visibilitat, no? I cada dia anem creixent i no da dinero, però cada dia anem creixent més i la gent ens coneix més. Aleshores, és això, és donar referents, visibilitat i donar suport a l'esport femení. Moltíssimes gràcies, Anna. Eres un referent com a jugadora i un referent com a persona. Ha estat un plaer entrevistar-te. Gràcies a tu i gràcies per tot el que feu per esta societat.